Bé, bon dia. Gràcies, en primer lloc, president del Col·legi de Periodistes de la Demarcació de Terres de l'Ebre. La veritat és que avui tenim la visita del nostre secretari general i amic Jordi Sánchez aquí al territori. Estem molt contents, bàsicament, perquè és la primera visita territorial que fa i que no serà l'última. Per tant, gràcies, secretari, per escollir Terres de l'Ebre com a primer lloc de visita. Després de la sortida en presó, no hem d'oblidar que han passat gairebé 4 anys des que vau ingressar a presó i porteu ni 15 dies de llibertat, llibertat condicionada. Hem escollit aquest lloc, Col·legi de Periodistes, perquè jo també, per defecte professional, sempre he pensat que els col·legis professionals se'ls ha de donar la seva importància, la seva repercussió. Aquí mateix, al mateix edifici, teniu el Col·legi d'Arquitectes, teniu el Col·legi de Periodistes. Jo formo part del Col·legi d'Advocats i Advocades d'aquí a Tortosa, per tant, per això hem escollit aquest lloc. Per part meva, avui crec que tot el protagonisme l'ha de tenir el secretari general i com a coordinadora de l'Ebre de Junts per Catalunya, donar novament les gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I en primer lloc, agrair al Col·legi de Periodistes que ens hagi acollit. Com molt bé deia la coordinadora de la vegueria de Junts per Catalunya, l'Anabel Marcos, aquesta és la primera visita que faig com a secretari general al territori i l'he volgut fer de manera especial a les Terres de l'Ebre per demostrar el compromís del partit i el meu en particular amb aquesta part del país. Com tots sabeu, les Terres de l'Ebre no sempre han estat ni la prioritat ni han ocupat el lloc que mereixen en el projecte nacional i el missatge, un dels missatges explícits, no només implícits, sinó explícits, que avui porto aquí a Tortosa és el compromís de Junts per Catalunya amb les Terres de l'Ebre, amb el projecte d'incorporar el conjunt del territori, particularment aquelles parts del territori que no sempre han estat ni ben considerades ni ben tractades pel conjunt de l'acció política, per tal de que això, en la mesura que estigui a les nostres mans, es pugui corregir. És obligat en aquesta primera participació en el territori, en diverses trobades amb la gent de Junts de les comarques de l'Ebre, també enviar un missatge general al conjunt de la població, als ciutadans, que durant tots aquests anys ens han estat donant suport de manera explícita a tota la gent que hem patit la repressió. Per tant, gràcies en nom dels altres companys i companyes, de la Carme, de la Dolors, de l'Oriol, del Raül, del Joaquim, del Josep, d'en Jordis, en Turull i en Cuixart, i òbviament en el meu, per tot el suport que hem rebut des d'aquell 16 d'octubre del 2017, quan vàrem entrar a la presó. Si avui, quasi 4 anys després de la meva entrada a la presó, estic aquí com a secretari general de Junts per Catalunya, és en gran part pel suport que hem sentit de tanta i tanta gent que amb les maneres més imaginatives, des de la nit que es va saber que la jutge Lamela decretava la presó incondicional contra Jordi Cuixart i contra la meva persona, hem anat rebent. Suport amb concentracions davant d'ajuntaments, amb concerts, amb actes, amb sopars, amb cartes, amb llaços, amb pancartes penjats a les finestres i als balcons. Tot aquest suport ha estat el que ens ha permès sentir-nos acompanyats, no només a nosaltres, sinó també a les nostres famílies. I ara que la nostra llibertat ha arribat, el missatge també vull que sigui molt clar. Amb els nostres indults no es resol el conflicte polític, amb els nostres indults continuem tenint pendent acabar amb la repressió. No podem oblidar ni un minut ni a les persones que estan a l'exili, començant pel president Carles Puigdemont,
ni a la resta de centenars, milers de persones que es troben en aquests moments encara amb causes judicials i amb litigis davant dels tribunals. La nostra llibertat, diuen que és condicionada, que és parcial, és indiferent, l'exerciré personalment amb tota la potència que sigui capaç de fer-ho. No m'han condicionat durant 3 anys i 8 mesos de presó, 3.152 dies privat de llibertat. Òbviament ara que em sento plenament lliure, amb llibertat de moviment, encara seré menys condicionat. I des d'aquesta llibertat vull exigir amb tota la força que sigui capaç, en nom meu, dels companys que hem patit presó i en nom de Junts per Catalunya, que d'una vegada i per totes el govern espanyol, la majoria que avui fa possible un govern espanyol, faciliti la fi de la repressió i ho faci amb l'única manera que ho té a les seves mans, que és impulsant una llei d'amnistia. Si aquest país ha de retrobar la possibilitat d'un espai d'entesa i de diàleg polític per resoldre el conflicte, ho hem de fer amb igualtat de condicions, i la igualtat de condicions vol dir el cessament de la repressió, que cap persona es trobi en procediments judicials per haver sortit al carrer a defensar drets i llibertats, per haver-se manifestat, per haver exercit el dret a participar en el referèndum a l'1 d'octubre, i molt menys per haver format part d'un govern i que, a causa del qual avui es troba a l'exili. Per tant, l'amnistia, una amnistia que avui és possible perquè hi ha una majoria, i ho vull recordar en el Congrés de Diputats, que amb voluntat la podria impulsar, però també la necessitat de que l'Estat espanyol, el Regne d'Espanya, toleri d'una vegada per totes allò que Europa li està dient, accepti la immunitat que el Parlament Europeu va donar als eurodiputats, al president Puigdemont i als exconsellers Comín i Ponsatí, i que els hi permeti, amb total garantia, poder retornar al seu país. Que ho faci no perquè els perdona de coses que diuen que han comès, sinó sobretot perquè demostra o demostri l'Estat espanyol que respecta les institucions europees. Que avui el president Puigdemont no pugui tornar al país perquè no li respecten la immunitat que la resta de països de la Unió Europea li reconeixen, és la vergonya de la democràcia espanyola. Per tant, amnistia, i mentre aquesta no arriba, reconeixement de la immunitat que tant el Parlament Europeu en primera instància i posteriorment el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha reconegut en els nostres eurodiputats. I tornant a les Terres de l'Ebre, i amb això acabo la intervenció i em poso a disposició de les preguntes que vulgueu fer, dir-vos que avui és una jornada de treball que hem començat a 9:15 del matí a Móra d'Ebre, a Móra la Nova, i que continuarem fins a ben entrada la tarda amb un horitzó molt clar, que són les eleccions municipals del 2023. L'objectiu de Junts per Catalunya és consolidar el seu creixement a la propera convocatòria electoral, el 2023, amb una ambició inequívoca, estar presents a tots els municipis de les Terres de l'Ebre amb candidatura pròpia per obtenir la representació que estem segurs que la ciutadania ens donarà. El nostre és un partit molt jove, va néixer fa encara no un any, el Congrés Fundacional va ser el 25 i 26 de juliol de l'any passat, un partit que ha crescut amb totes les limitacions, com tot el país, que la pandèmia ens va imposar, un partit que no ha pogut realitzar gaires trobades presencials, com el conjunt del país, un país que s'ha fet a partir de trobades no presencials, malgrat tot, un partit que en aquest any de vida ha consolidat ja una presència territorial amb quasi 6.700 afiliats a tot el territori i amb una presència electoral fruit de les eleccions del 14 de febrer que ens situen com a la formació amb 32 diputats a un escó de la primera formació, el Partit dels Socialistes, i per tant amb una capacitat de força i d'impuls polític indiscutible. Avui Junts per Catalunya és una formació de govern, una formació que no renuncia a res, una formació determinada
a impulsar el camí que ens porti definitivament a la plena llibertat i a la independència, però també és un partit absolutament compromès amb la governança i amb el bon govern que els ciutadans, els homes i les dones d'aquest país ens reclamen. L'acord de legislatura, l'acord de govern amb Esquerra Republicana, que tot just fa un mes i escaig hem estrenat, demostrarà que els homes i les dones que han tingut la confiança de Junts per Catalunya per representar-nos en el govern faran una molt bona acció, servidors públics al servei del país, compromesos amb un projecte independentista, però també de progrés social i econòmic, i compromesos amb el bon govern. Aspirem a tot. Aspirem a la independència, aspirem també a tenir la majoria a les institucions i, com us he dit abans, amb un compromís ple i absolut amb tot el territori, particularment amb les Terres de l'Ebre. Agrair als homes i les dones del partit de Junts a l'Ebre el treball que fan. M'acompanyen avui la que és la coordinadora de la vegueria, l'Anabel Marcos, que la coneixeu perfectament, i també la recent estrenada diputada al Parlament de Catalunya, l'Irene Negre, que representa al costat de la portaveu del grup parlamentari precisament amb dues persones, dues dones, a l'Ebre, a les Terres de l'Ebre, en el Parlament de Catalunya. Agrair el seu treball, el seu compromís i posar-nos tots tres a la disposició del que ens vulgueu preguntar. Gràcies. Sí, jo vull preguntar-li, si em permet. Entenem, per tant, que mentre no arriba aquesta llei d'amnistia, unes garanties que permetessin el retorn del president i de la resta d'exiliats podrien ser suficients? I, en tot cas, la taula de diàleg podria ser en lloc per negociar aquestes garanties? Bé, la garantia és molt clara, es diu immunitat. Es diu que l'estat espanyol respecti el que diu la justícia europea. És tan simple com això. Se'ns pot dir que l'amnistia no és constitucional. Nosaltres ho neguem. Creiem que la Constitució espanyola no impossibilita una amnistia. Prohibeix un indult generalitzat, però precisament la paraula indult no és la paraula amnistia. Per tant, efectivament, un indult generalitzat no es podria donar, una amnistia es podria donar. Aquesta és la nostra opinió. Malgrat això, el govern espanyol, la majoria socialista, diu que l'amnistia no és constitucional. En discrepem. Però en qualsevol cas, el que és indubtable és que el Regne d'Espanya sí que podria complir allò que els tribunals europeus diuen. I això no afectarà o no afectaria a tots els represaliats, però sí que permetria que una part d'aquests, els més significatius, els que avui estan patint l'exili, els que són eurodiputats, repeteixo, el president Puigdemont, i els que van ser consellers, Toni Comín i Clara Ponsatí, poguessin tornar. Per tant, si hi ha voluntat de diàleg, si hi ha voluntat de negociació, demanar que, com a primer pas, després dels indults, hi hagi un segon pas decidit, determinat, de respectar allò que els tribunals europeus recomanen, allò que ja val per tota Europa, també per Espanya, seria una bona expressió de voluntat negociadora. Mentrestant, la taula, nosaltres ho hem dit per activa i per passiva, en som poc optimistes, no veiem gran voluntat de diàleg per part del govern espanyol. Malgrat tot, el nostre compromís com a socis d'un govern amb Esquerra Republicana es manté. Nosaltres no deixarem mai una cadira buida on hi hagi oportunitat d'obrir una negociació. Creiem que la negociació s'ha de construir amb unes determinades condicions. Una d'elles seria una igualtat d'armes entre els interlocutors, per tant, acabar amb la repressió, i òbviament una taula que ha de poder abordar la solució al conflicte sense cap limitació i, per tant, posant sobre la taula el que és la nostra proposta, que és la de l'exercici d'un referèndum d'autodeterminació amb plenes garanties i amb efectes vinculants. Bé, aquesta és una qüestió que encara està lluny de poder-se posar sobre la taula. D'entrada, la nostra aposta és molt clara. Cal una unitat estratègica de les formacions independentistes al Congrés de Diputats. Avui, des de les últimes eleccions, el govern espanyol no disposa, cap formació política disposa d'una majoria suficient. Per tant, l'independentisme
que disposa d'una presència important en el Congrés de Diputats i en el Senat, faria un gran servei al país i al projecte si tingués la capacitat d'articular una acció conjunta. I des d'aquesta voluntat, nosaltres, òbviament, estudiarem qualsevol possibilitat, qualsevol. Però abans d'entrar a discutir si pressupostos sí, si pressupostos no, el que cal, també com tenim articulat en l'acord de legislatura, és seure entre les diverses formacions i particularment amb els socis de govern Esquerra Republicana i traçar una estratègia conjunta que ens farà forts, que ens farà molt més forts del que ara som per separat. L'efecte d'actuar conjuntament multiplica el valor dels escons que tenim per separat i aquesta és la invitació i aquesta és la voluntat. Què ho ha fet inviable fins ara? Articular aquesta capacitat conjunta? Bé, suposo que diverses coses. En qualsevol cas, jo prefereixo mirar molt més endavant que mirar endarrere. El retrovisor està bé per saber d'on venim i per vigilar que no ens tornem a equivocar, però el que és important és mirar endavant. Segur que l'horitzó electoral a Catalunya, que ara ja l'hem deixat enrere perquè teníem la fita del 14 de febrer, dificultava algun tipus de moviments. En qualsevol cas, insisteixo, mirem endavant. La nostra recepta és ben senzilla, parlem entre independentistes, veiem com posem en valor, com ho hem fet amb el 52% al Parlament de Catalunya i veiem si som capaços d'actuar conjuntament a les institucions espanyoles sabent que tenim la clau d'una majoria i que per tant tenim la capacitat d'incidir sobre un govern, l'actual, format per socialistes i Podemos, que segur que amb la condició que els hi puguem plantejar, nosaltres com a país podríem obtenir tot allò que en aquests últims anys no hem obtingut. I aquest és un element molt important. Per separat, els resultats que hem obtingut, malgrat l'estabilitat que s'ha donat des d'alguns partits al govern espanyol, han estat absolutament insignificants. Uns pressupostos generals de l'Estat són moltes coses, són moltes inversions, són moltes infraestructures que es podrien impulsar, són moltes competències i són també lleis d'acompanyament, que com sabeu és un gran calaix on s'acaben articulant moltes decisions polítiques de gran calat. En aquests moments, només per posar un exemple i sense voluntat tampoc d'allargar-me en aquest punt, tenim tota la qüestió dels fons europeus que hauran de servir per donar un impuls a l'economia del país arran de la pandèmia. És obvi que aquest és un element clau i que la posició d'unitat de l'independentisme present a les institucions de l'Estat pot ser absolutament determinant. Per tant, si volem el millor pel país, si volem obtenir el millor dels resultats, si volem encarar de manera efectiva la solució al conflicte polític, no hi ha millor recepta que plantejar la unitat d'acció, la coordinació estreta entre les formacions polítiques que tenen representació a Madrid i la disposició de Junts per Catalunya és que sigui així, amb el lideratge, com no pot ser d'altra manera, també del president de la Generalitat, que és qui en aquests moments té la màxima representació a les institucions del país i a la qual nosaltres li donem ple suport i lleialtat incondicional. Perquè fa la taula de partits que proposa el PSC, ho rebutgeu, no? Que hi hagi... Bé, la taula de partits, com hem dit reiterades vegades, no hi ha millor espai per dialogar entre els partits catalans que el Parlament de Catalunya. Quin sentit té plantejar un escenari alternatiu al Parlament de Catalunya per parlar de qüestions polítiques que afecten a la societat catalana i a les institucions catalanes? Per tant, creiem que el marc per abordar qualsevol debat sense límits i sense pors és el Parlament de Catalunya i que per fer-ho hem de tenir la certesa i la garantia de que ni la Fiscalia, ni el Tribunal Constitucional, ni altres formacions polítiques judicialitzaran el debat que es pugui fer en el Parlament de Catalunya. Per tant, sí a parlar de tot, sí a parlar del futur polític de Catalunya, sí a parlar des del respecte a totes les mirades i sensibilitats polítiques, però no trobem cap excusa per no fer-ho en el marc del Parlament de Catalunya. El conflicte, i aquesta és la segona consideració, no el tenim a l'interior
de la societat catalana. El conflicte, conflicte polític, conflicte reconegut pel propi Pedro Sánchez ja el 2018 i reconegut posteriorment, és entre l'Estat espanyol i una majoria del país i Catalunya per accedir a un reconeixement nacional que en aquests moments el marc constitucional nega amb les interpretacions del Tribunal Constitucional. Per tant, que ningú ens vulgui fer combregar amb rodes de molí. El conflicte no és un conflicte entre catalans, és un conflicte polític que s'ha de resoldre democràticament entre les aspiracions majoritàries de la ciutadania de Catalunya i un sistema institucional, el Regne d'Espanya, que nega la possibilitat d'aquest reconeixement. Per tant, no té sentit tampoc en aquesta dimensió establir una taula de partits per dialogar sobre el conflicte entre catalans, que és com ho etiqueten el Partit dels Socialistes. Repeteixo, no hi ha millor espai que el Parlament i el conflicte no és entre catalans. Entre catalans hi ha mirades diferents, hi ha propostes diferents, però no hi ha un conflicte. El conflicte el tenim entre les aspiracions a la majoria de Catalunya i l'Estat espanyol. No, crec que el compromís del govern és molt clar, el compromís de la legislatura és inequívoc i Junts per Catalunya sap i garantirà que el govern de Catalunya impulsi la candidatura de Barcelona-Pirineus per acollir els Jocs d'hivern del 2030. Tenim en aquests moments una data important, que és a mitjans de juliol, on aquesta voluntat s'ha d'explicitar per part del president de la Generalitat, també pel president de l'Aragó, també pel president del govern espanyol i del Comitè Olímpic Espanyol, tal i com estableix el Comitè Olímpic Internacional, i estic absolutament convençut, tinc el compromís del president aragonès que això serà així. Per tant, és evident que la proposta és clara, és evident que els Jocs nosaltres els aspirem a que siguin uns jocs i no en tenim cap dubte que seran acollits pel territori amb ganes, que seran uns jocs absolutament respectuosos amb l'entorn, també aquesta és la voluntat de la família olímpica i nosaltres aspirem a que aquests jocs tinguin una dimensió clarament transfronterera del país en tots els sentits, no només perquè hi haurà una part del Pirineu que afectarà a l'Aragó, sinó també perquè tenim Andorra, perquè tenim una part del territori del Pirineus que serà en un altre estat i això ens donarà una potència com a país que ajudarà també a desenvolupar una de les altres regions del país, de la vegueria del Pirineu, que necessita clarament també tot el suport i tota l'atenció. Una pregunta en clau de municipals. Veuríeu bé des de Junts o apostaríeu per fer aliances i pregunta en concret amb el PDeCAT, perquè a les Terres de l'Ebre tenen tres capitals de comarca, tres alcaldies de capitals de comarca de quatre. I una altra pregunta seria també, en el cas de Tortosa, el PDeCAT té el nom de Junts per Tortosa al grup municipal, també si això us preocupa de cara a les municipals, de que el votant pugui confondre una formació amb una altra. Bé, nosaltres tenim pendent encara internament com a Junts acabar de perfilar, que ho farem les properes setmanes, l'estratègia de cara a les municipals, però hi ha tres idees que són bàsiques i que és bo que tothom les tingui clares ja des d'aquests moments. Junts per Catalunya es presentarà com a Junts per Catalunya a totes les eleccions municipals amb una voluntat inequívoca de consolidar el que sabem que en aquests moments està en expansió, amb una idea molt clara de que el municipi ens porta la comarca ens porta la Diputació i això ens dona una visió global de país. Per tant, l'aposta és Junts per Catalunya. Segon, Junts per Catalunya és un partit en construcció encara i òbviament nosaltres estem absolutament oberts, ho hem estat però ara ho estarem més i és una de les propostes que hi haurà, per acollir, per incorporar tota l'experiència de desenes i desenes de persones, algunes d'elles ja amb responsabilitat municipal, d'altres no, que en aquests moments encara no han fet el pas cap a Junts per Catalunya. I sabem que Junts per Catalunya és aquest instrument que pot donar també resposta a molta gent que avui estan
exercint la responsabilitat que les eleccions del 2019 els hi van conferir, que encara no han fet el pas a Junts per Catalunya. Per tant, que tothom tingui molt clar que alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores de les Terres de l'Ebre, que Junts per Catalunya hi és amb la voluntat de sumar, d'acollir, serem generosos, i la voluntat és que no només tinguem una presència de llistes en tots els municipis de les quatre comarques, sinó que tinguem i que siguem la força guanyadora a les eleccions municipals del 2023. I el tercer missatge és que Junts per Catalunya, lògicament, passades les eleccions, articularà tots els acords i suports necessaris si els resultats electorals no ens han donat les majories suficients per governar en solitari. Lògicament, i crec que amb això no som diferents, ni Esquerra Republicana, ni el Partit dels Socialistes, ni a cap altra formació. Aspirem a governar amb majories suficients per governar sols, com tots els partits, però estarem en capacitat d'articular majories locals que ens donguin estabilitat per donar les respostes adients des del lideratge, esperem-ho, a la majoria de municipis de Junts per Catalunya, per donar resposta, com deia, a les necessitats dels veïns i veïnes de les Terres de l'Ebre. I pel que fa de Junts per Tortosa, perquè va haver una votació al ple municipal del monument franquista que es va abstenir Junts per Tortosa i potser algú va interpretar que era Junts per Catalunya. Òbviament, els litigis sobre noms, sobre marques, sobre coalicions que han existit, segur que és la part, diguéssim, més farragosa del procés en el qual ens trobem, però també és la part que ens preocupa menys. Crec que les cares que Junts per Catalunya oferirà seran inequívoques, el nom de Junts per Catalunya és prou clar i prou contundent, i sobre l'edifici és inequívoc. Junts per Catalunya vol que el monument, perdoneu, de Tortosa es reconverteixi en el que ha de ser, que és una mirada sobre el passat desapareixent qualsevol simbologia i referència en el franquisme, i òbviament estem esperant que la justícia permeti executar la demolició del que avui encara continua presidint una part de la simbologia de la ciutat per reconstruir i donar record a les víctimes del franquisme en la mesura que pertoquen. Per aclarir, en tot cas, perquè hi ha dos debats, reinterpretar o demolir, retirar, de la retirada. És la retirada, inequívoca, que és el que en aquests moments el govern de Catalunya de l'anterior legislatura, de la qual també en formàvem part, va impulsar, i és on estem absolutament compromesos. Òbviament, la retirada també és una manera de reinterpretar, òbviament, que és el que hem de fer. La història no es pot oblidar. El que cal és esborrar la mala memòria que alguns han volgut perpetuar, i en aquest cas és claríssimament la retirada de l'edifici. Precisament este matí s'ha conegut que el jutjat finalment ha decidit suspendre, diguem-ho així, el projecte que té la Generalitat fins que no resolgui sobre el fons del contenciós. No tinc coneixement, per tant no m'hi oposaré, en tot cas. La retirada, com comentava el secretari, ve de la legislatura anterior, era un compromís que es va adquirir la legislatura anterior i continuem tenint-lo. La diferència que hi ha és que el Departament de Justícia a la legislatura anterior estava presidit per Esquerra, actualment està presidit per Junts, per Catalunya, i jo actualment fa 15 dies que he estat nomenada directora general del CIRE, en la qual cosa l'execució de l'obra me pertoca com a directora general del CIRE. I en això sí que us voldria fer l'esment perquè poguésseu tindre més la informació de primera mà. Sobre la retirada del monument s'han produït dos contenciosos. Un primer contenciós que ja, en certa manera ja ens donen la raó de que podem fer la retirada, per tant podem fer les obres, i aquest segon contenciós que hi ha és sobre la llicència d'obres, o sigui, només parla de la llicència d'obres atorgada per l'Ajuntament de Tortosa. Actualment, no sé si a hores d'ara, perquè tenim la visita, com ha comentat el secretari general del nostre partit, este matí s'ha produït alguna novetat, a mi no m'han informat, per tant no vull dir alguna informació que no sigui certa, però sí que fins ara estem pendents
si s'executen o no les mesures cautelars sobre la retirada o no, insisteixo, pel tema del contenciós per la llicència d'obres de l'Ajuntament de Tortosa. Si realment ha sortit aquesta notícia i obliga a no poder executar l'obra, evidentment, tal com ha dit el secretari general i com a govern de la Generalitat de Catalunya, haurem d'acatar el que la justícia imposa i esperar a que s'aixequen les mesures per a poder fer la retirada. També una cosa, aquestes mesures no mos sorprenen perquè ja mos havien donat pistes de que podien donar-se, però en tot cas la retirada del monument tenim ja preparat per part del govern de la Generalitat un magatzem per a poder conservar el monòlit de manera que en què se fa una retirada però se pot conservar en la qual cosa jurídicament, i ara sí que parlo jurídicament, m'estranya molt també aquestes mesures quan dius l'únic que estàs fent és transportar d'un lloc a l'altre, per tant, no estem en cap moment s'està dessoldant per a tornar a soldar si en algun moment donat se pogués donar, però tampoc no mos estranya la justícia com ha actuat. I per acabar també sobre aquest tema, des del CIRE, les persones que executaran l'obra de l'empresa adjudicatària de l'obra seran persones internes en tercer grau que han estat formades precisament en soldadura i en tota la terminologia per a poder fer front a la retirada del monument. Per tant, també aprofitem per reivindicar la capacitat que tenim el govern de la Generalitat de Catalunya de reinsertar a les persones recluses i donar-li una sortida al món laboral. Sí, en qualsevol cas jo crec que és prudent, per no tancar cap posició, llegir la interlocutòria que hagi pogut establir aquest organisme judicial, aquest jutjat. Repeteixo, ni ella ni jo hem llegit, per tant, prudència, però en qualsevol cas, si és així, com ens informeu, ha de quedar molt clar que tard o d'hora aquest monument serà retirat i tard o d'hora es podrà recuperar aquest espai sense el permanent record del que va representar i l'ofensa que representa per molta gent la construcció que va representar la construcció d'aquest monument. Molt bé, doncs moltes gràcies i reitero l'agraïment al col·legi i al seu partit.